Miquel? Estàs despert? Sí, tio, ja duc un rato despert. No sabia que estaves despert. Ja te'n vas? Sí, Agafes el cotxe? sí, tenia pensat agafar-lo. Vale, espera un moment, vale? Vale. Ja he portat estop a tu. Què és això? No, calla, home. Que tinc gasolina. Segur? Que no, de veritat, que no et preocupes. Vale? Vale, Xavi. Vinga, molta sort, Gràcies, tio, per tenir tot bé. Vinga. Adiós. Ciao. No. Sí, le ponen la capucha guapo. Perdona, per a deixar el currículum? Sols per internet. Vale. Adeu. Adéu. La Vila Joiosa.
Què passa? Que no has agafat el cotxe, no? Al final. Xavi. Xavi, m'estàs escoltant? Dime. El tío. ¿No has agafat el cotxe al final? No, es que al final no me hacía falta. No me hacía falta, al final no. S'ha anat en el tren, entonces. Sí, pero el coche no me hacía falta. ¿Cuánto ha costado? No, que ¿Cuánto ha costat? Que Miquel, de veritat, que no res, ¿sabes? Que no os preocupes. Xavi, com no vols que em preocupe? M'acabes d'enganyar. Vas dir que anaves en el cotxe. Per què no em deixes que t'ajude? Dime, almenys dime quan t'ha costat el tren. Miquel, mira, anem a deixar-ho estar, ¿vale? Anem a deixar-ho estar. Ya está. Mira, Xavi. Tens que admitir que no pots seguir així, no? Estem intentant ajudar de tots, tio. Tots. No és fàcil no tindre treball. No és fàcil per ningú, tio. Per ningú és fàcil. Tu creus que a mi m'agrada veure't aixina? Tio. Si no vas a contar en mi, vaig a dir-te. Mira. Sols vull que es vaig a fer tot, ¿vale? Ja està. Vols fer-lo de la teva manera? Fer-ho. Ja està, tio. Mira, si estàs sol, ja està. Com és? No té més. Sí, bueno, anava a tirar currículums altra vegada. On vas? Anava a Elx. És que per ahí no passa res, no? Ja, però avui sí que vaig agafar el cotxe, de veritat. Tens gasolina? Sí, avui sí, de veritat que vaig agafar el cotxe, ¿vale? No us preocupes que tinc gasolina, ¿vale? No fa falta, no us preocupes. ¿Vale? I he parlat amb un company i en ell segur que em donen el treball, veuràs tu. Agafo el cotxe, vaig cap allà i ja està. Entesos? Vaig a ver. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, tío? Ahora, ¿qué te ha pasado? Dios. Madre mía, guau. Corre.
Vale. Ya estoy. Joder. ¿Vas? Sí. Es un idiota, ¿lo sabías? There's something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! There's something weird and it don't look good. David, Who you gonna call? David.